L'evolució epidemiològica a la comarca i a dins del mateix hospital de Can de Bànol han obligat de nou a prohibir totes les visites a pacients ingressats al centre des del passat dilluns i fins al pròxim dimecres. Té caràcter preventiu. El comitè de crisi explica que és una via per intentar frenar l'augment de contagis de coronavirus, tal com ja s'ha fet en altres ocasions. Hi ha més pacients ingressats que la setmana passada i a aquest fet se li afegeix un altre problema. Tenim també professionals que estan afectats. I que no sabem si se n'ha infectat aquí dintre de l'hospital o fora de l'hospital. I llavors la mesura més prudent és agafar i confinar, per dir-ho d'alguna forma, tot l'hospital. O sigui que la gent no podrà tindre visites, excepte en algun moment de final de vida. Que hi ha hagut un malalt que aquí va vindre, era negatiu, i no sabem per què es va tornar positiu. O sigui, vol dir que ha agafat la infecció. Ja sigui aquí, perquè hi havia algun professional que era positiu i llavors li va passar amb ell, o va ser aquesta que aquesta persona va anar a un altre hospital o va tindre visites. O sigui, com no ho sabem, tanquem i a partir d'aquí veiem a veure com evolucionem. L'hospital també atura les intervencions que necessiten ingrés. L'objectiu últim és molt clar. Ho important és que la gent que estigui aquí dintre l'hospital i els treballadors que treballen a l'hospital siguin persones que estiguin protegides. Es recorda que amb tots els pacients que ingressen se'ls fa una prova per saber si són positius o no de coronavirus, rutina que no es du a terme amb els acompanyants o familiars de malalts que també accedeixen al centre. L'hospital avisa que a tot Catalunya s'hauria d'arribar a un nivell d'incidència per sota del 100.